Doncs, bueno, jo vaig estudiar la part bàsica i d'escolarització bàsica a Viladecans, a l'Escola Sagrada Família. Després vaig fer els estudis també de batxillerat al Modolei, als Gravialistes. I llavors quan va arribar el punt de decidir quina carrera professional fer, doncs realment tenia tres principals vies. Una era la enginyeria informàtica, l'altra era magisteri i l'altra era telecomunicacions. Vaig decidir començar l'enginyeria a la UPC, la Politècnica de Catalunya. A mi em va tocar que vaig estudiar amb el Pla 92 i llavors em va tocar Bolònia i em vaig haver d'adaptar. Jo anava a fer la tècnica de 3 anys i em vaig haver d'adaptar a la de 4 anys, que és el graduat. Llavors jo soc graduada en informàtica, però per als nous graus. I vaig acabar els estudis, vaig decidir que realment la feina d'informàtica com a programadora no m'acabava de fer el pes per això, per no veure-li una manera d'actuar directa amb persones, i em va sortir l'oportunitat de poder treballar en un punt Òmnia, que és un punt d'accés informàtic de la Generalitat, on faig formacions i activitats i tallers, tots relacionats amb el món de les TIC, però amb la societat o amb les persones a les que va dirigides. Treballo amb gent gran amb temes d'alfabetització digital, treballo amb infants amb temes de robòtica educativa, treballo amb joves, temes de gamificació i activitats encarades amb el món dels jocs i dels videojocs, i treballo també amb el sector més d'inserció laboral, com a recursos informàtics o recursos de pàgines web, eines online per poder potenciar el seu currículum. Faig un taller a les escoles del municipi on treballo, que és de robòtica educativa. El que fem és el kit de BQ, l'Evolution. Passa que no és l'Evolution en si, és un robot que tu muntes, llavors és una placa Arduino connectada a sensors. Llavors el que nosaltres fem és el següent pas, agafem els components i els sensors, els treballem per separat, llavors amb petits grups de la classe intentem posar en evidència, per exemple, en què ens podria servir o què podríem inventar en la vida diària que ens fes útil aquest invent. El que intento és fomentar sobretot la creativitat dels nens, que siguin ells mateixos el que acabin ideant, inventant o trobant què és el que volen inventar, com podem connectar els diferents sensors o amb els recursos que tenim del kit, què és el que podem arribar a fer, i després, sobretot, que ells a l'hora de posar la programació agafin una manera crítica de valorar-ho, és a dir, jo provo, funciona, vaig cap endavant. Si no funciona, anem a veure què ha passat, interpretem tot el que ens passa i llavors agafem una altra via, és la prova-error. Sí que és veritat que hi ha molts estudis que realment cercioren que la dona no està introduïda en el món tecnològic o digital. La setmana passada, fa 2, va ser el Mobile World Congress i aprofitant que va ser el Mobile World Congress es va fer el Yomo. Nosaltres teníem un stand de robòtica. Què passava? Que hi havia moltes noies que venien a preguntar però que simplement preguntaven per saber què era. Quan tu començaves a preguntar si els interessava saber com funcionava una placa Arduino, com era la programació que introduïem a la placa, etc., ja deien que no, que això ja... Llavors venien els nois i realment sí que et preguntaven. Vull dir, el percentatge de nois que s'interessaven pel tema, en contra, el percentatge de dones que s'interessaven pel tema era molt més baix. Potser trobo que el tema de les dones és una cosa que no s'hi veuen perquè hi ha molta competència d'homes, i sí que és veritat que és una manera, si tu mires des de fora, potser una mica sexista, i som les mateixes dones les que ens posem aquests entrebancs a les rodes, però no sé, potser és una mica, s'ha de potenciar que realment una dona és igual de vàlida que un home per fer matemàtiques, per fer humanitats, per escriure, per ser mecànica o per segons quins oficis. Suposo que és una cosa que ve de lluny, que és la societat d'avui en dia et marca molt cap a on has d'anar. I és això, encara no hem perdut la por de dir entrem en un món d'homes o entrem en un món que potser a nosaltres no se'ns veu tant. I crec que a poc, a mesura que la tecnologia també arribi molt més a les aules i vegin les possibilitats que té i tot el que es pot arribar a fer,
entraran en aquest món. A les escoles, primer de tot, qui s'ha d'interessar, a banda de l'escola, perquè a nivell curricular ja s'estigui veient que és una tendència que s'ha de canviar ja, perquè els nanos arriben un moment que hem canviat la manera d'educar. Ara no eduquen els adults, eduquen els petits, perquè clar, tens un telèfon d'última generació i ara ja és el nen que t'ensenya com funciona. No és el pare que li diu al nen, has de fer això, això i això. Llavors, partint d'aquí, el primer que ha d'aprendre que això de canviar són tot l'equip docent. Vull dir, i aquest és un potser dels hàndicaps que hi ha en aquest sector, que els professors s'han de formar molt bé i primer de tot s'han d'interessar molt per la matèria per poder arribar a donar una bona assignatura de tecnologia, una bona assignatura d'informàtica. També és veritat que és una cosa de recursos, vull dir, fer robòtica a les escoles ara mateix, vull dir, és difícil si no hi ha uns recursos darrere o si no s'inverteix molt bé la partida de pressupost per fer això.